Carol Rovira, què tal, com estàs? Molt bé, molt tranquil·la, de vacances ara. De vacances. Gràcies per estar avui amb nosaltres al món de la tele. Tu ets actriu, ets cantant, fas una miqueta de tot, no? Avui parlem amb tu pel teu pas d'Eufòria a TV3 i que ja t'has quedat a TV3 presentant un programa. Com ho portes, això de ser presentadora? Bueno, ser presentadora són paraules majors. M'està agradant molt. És veritat que ha sigut un cas especial perquè em van proposar de fer la veu en off del programa i un cop ja vaig dir que sí i tal, em van proposar de fer les entradetes de cada un dels programes. Per tant, és com que el meu cap no es va plantejar com ser presentadora, no? Però la veritat és que amb molta il·lusió i amb moltes ganes i m'ho he passat molt bé fent-ho, la veritat. Clar, ha sigut una aventura que no t'esperaves, no? La Gran Batllada. Si et sembla, expliquem una miqueta el programa de què va, no? Són tres artistes que lluiten entre ells per preparar la Gran Batllada a casa seva, a la seva terrassa, no? Al seu terrat. Uh, Així. com és el funcionament, si et sembla? Doncs mira, a cada programa, com tu molt bé has dit, hi ha tres personatges, no? Tres talents, tres artistes, cada un amb disciplines diferents. Lo xulo també del programa és que són disciplines, algunes bastant creatives o bastant... Bueno, algunes jo no coneixia, no les coneixia, no? I llavors la funció, el que han de fer és invitar a la resta de concursants a casa seva, decorar la casa, preparar un sopar o un dinar, un àpat, i després fer l'actuació. Llavors, la resta de concursants, els invitats, han de puntuar 5 i 5 punts amb decoració i àpat i 10 punts, sobre 10 punts, l'actuació. I així els tres concursants. I al final de tot es mira qui ha guanyat, no? I el xulo també és que cada concursant pot anar acompanyat d'un amic, d'un familiar, d'alguna persona propera, no? I això també dona molt de joc, és molt xulo. És un funcionament que recorda com una miqueta el joc de cartes, el programa estrella també de TV3, un dels programes estrella de TV3. Es volia semblar una miqueta a aquest programa o va ser casualitat? Doncs jo crec que el format és original, vull dir que no va copiar a ningú. És veritat que al moment de les votacions sí que té aquest símil, no? Amb joc de cartes. De fet, nosaltres mateixos fem algun guinyo durant el programa, però no tenia la intenció d'anar a copiar a cap altre format de TV3. Diguéssim que és coincidència que la part de votacions justament s'executa igual, saps? Ho veu estrenar la setmana passada amb 200.000 espectadors i un 10,9% de quota. També s'ha d'anar a parlar d'això. Les xarxes van a tenir comentaris a favor i també altres en contra, dient que era un programa prescindible de TV3. Quina contestació faries a aquesta gent que el va valorar de manera negativa a l'estrena? Bueno, jo crec que està molt bé que hi hagi divergència d'opinions. Crec que és guai. Vull dir que al final és el que passa sempre, no pots agradar a tothom, no? Però és veritat que és un programa molt blanc, molt per a tots els públics. És entreteniment pur, vull dir, no aneu a buscar una reflexió, és entreteniment. I jo crec que aquesta gent que no els ha agradat, doncs els diria que li donessin una altra oportunitat, potser, en un segon programa. I jo crec que no sé, que té moments... Jo m'he emocionat veient alguns dels programes i he rigut també. Vull dir que crec que és un programa amable, per dir-ho d'una manera així fàcil. Ens parlaves que l'aventura de la Gran Batllada et va arribar fent les veus en off, no? Llavors vas fer les entradetes del programa, però a mi m'agradaria saber una miqueta parlant del teu accent català, és a dir, no és un català central, diguéssim, del que estem acostumats a veure a TV3. Creus que falten tot tipus d'accents catalans a TV3? Jo crec que cada vegada s'està anant més cap aquí. S'està diversificant, no? I jo crec que es valora la diferència. És veritat que abans tot estava molt centralitzat i fotíem molta canya, no? Si no parlaves el català central, però crec que cada vegada, com he dit, es valora més això, la diferència, no? Que no siguem tots iguals i que hi hagi un punt distintiu, en aquest cas, en la parla, en l'accent.
Doncs estarem atents a aquesta gran vetllada de TV3. Si et sembla, anem a parlar ara del teu pas com a coach al programa Eufòria de TV3, que ha estat absolutament una eufòria per la gent, no? I sobretot, especialment per tu, perquè no sé si estàs d'acord en que vas ser com la persona triomfadora a nivell de fandom, no? Perquè ara parlarem del programa, però sí que és cert que també les xarxes anaven plenes de comentaris recolzant la teva feina, recolzant les teves aparicions, no? Com ho vas viure tu, aquesta sensació de fans? Doncs va ser molt bonic, no? Molt bonic veure que tanta gent de diferents parts del món que ja venen arrossegant aquest fandom d'altres projectes que he fet s'han unit al fenomen eufòria, no? I sobretot la part més bonica és això, veure com un programa local traspassa fronteres i viatja a altres països i hi ha gent de parla castellana que de sobte està veient un programa en català. És que és molt bonic, és molt gratificant, d'alguna manera, ser la responsable d'això i només puc dir que estic molt contenta. Vull dir, m'omple d'orgull, no?, de pensar que guai aquesta gent que fa temps que em segueix doncs, ha apostat també per un programa català, no? Clar, perquè aquesta és la clau, que eren gent que et seguia tu per altres projectes a nivell nacional o a nivell internacional, de fet, no? I que s'han enganxat doncs, en aquest programa. És la pregunta que et volia fer. Tu et sents responsable? D'aquesta gent sí, clar, aquesta gent d'alguna manera els he arrastrat jo. Igual, segurament, hauria hagut gent d'altres llocs que s'haguessin enganxat a Eufòria, perquè és un gran programa i molta gent de fora de Catalunya, de diferents llocs d'Espanya, no per mi, han seguit aquest programa. Però és veritat que en aquest cas, aquesta gent que em seguia a mi, doncs clar, em sento... és inevitable no sentir-me responsable, no? Sí, sí. Ha estat un programa que ha estat tot un èxit a TV3. Com has vist tu aquest programa? Com l'has viscut tu durant setmana rere setmana? Ha fet rècords d'audiència. Els concursants s'han convertit en petites estrelles a Catalunya i també a nivell nacional. Com ho has viscut tu com a coach? Pues per mi ha sigut un regal, de veritat, que no m'ho esperava gens perquè no havia fet mai de coach. Era un repte, diguem, per a mi. I ho he viscut com una petita aventura, no? Com una etapa de la meva vida. També ha coincidit en què jo estava a Madrid, he tornat a Barcelona, no? Que jo havia viscut ja 10 o 12 anys a Barcelona, i de sobte, després d'uns anys fora, torno aquí i d'alguna manera és com, uau, que xulo, tornar a casa, treballar amb la meva llengua, i no només amb la meva llengua, sinó amb el meu accent, tindre el Delta a prop, poder anar en un cop de cotxe a casa, tindre els amics a prop. Vull dir, ha sigut no només l'experiència d'Eufòria, sinó tot el que ho ha envoltat, preciós. En quant a Eufòria, clar, és que tot el que es veia per la pantalla, aquest bon rotllo, aquesta llum, això tan colorista que es veia, no? Que molta gent ho deia, ho acusava, ha sigut real, ha sigut totalment real i hi ha hagut molt bon rotllo. Hem fet una petita família, no? I ha sigut molt bonic en la meva tasca de coach poder acompanyar els concursants setmana rere setmana, treure el millor d'ells, conèixer-los també, no és el mateix a la primera setmana que cap al final, no? Que ja els coneixia més i ja sabia on podia anar, on havia de treure suc, i ha sigut molt xulo. A mi ha sigut una feina que m'ha encantat i que m'encantaria seguir explorant, perquè són d'aquestes coses que la vida et porta i no t'ho esperes i dius, uau, m'ha agradat, m'ho he passat molt bé i he après i crec que han après en mi i, no sé, molt, molt xulo. Eren concursants, el cert és que tenien personalitats totalment diferents, no? Cadascú tenia les seves característiques úniques. Ha estat difícil treballar amb ells a nivell de treure el millor de cadascun, tenint en compte doncs, la seva manera de ser? Mira, jo diria que no, absolutament, perquè estaven allà perquè volien i perquè realment volien arribar a la final i guanyar, i hi havia una predisposició absoluta, saps? No són estudiants d'un extraescolar, d'un institut que van perquè els pares els han apuntat, no. Estan allí perquè volen, perquè els apassiona el que fan
A més, ho fan brillantment, o sigui, són excel·lents, no?, en el que fan, i per alguna estan allà. I a mi m'ha sorprès molt això, la predisposició en què ells es tiraven de cap a cada proposta, a cada exercici, sense pudor. Jo pensava, jo hagués sigut capaç de fer això, perquè moltes vegades, clar, hi havia 3 càmeres gravant-nos i entraven en uns nivells de profunditat. Clar, vosaltres el que veieu era 10 segons, no?, de cada classe, i sempre era la part més visual, no?, la part més televisiva, però després hi havia exercicis o reflexions que nosaltres fèiem que potser no s'arribaven a veure i que també eren molt, molt interessants, no? Llavors, no sé, és que ha sigut un procés molt bonic, de veritat. Han estat 11 anys fora de casa. Durant aquests 11 anys, què has fet fora de Barcelona per la gent? Soc una persona que no sé res de tu. Què has fet? Què ha fet Carol Rovira després, o sigui, abans d'aquests 11 anys? He estat 6 anys a Madrid i la resta a Barcelona. Bueno, jo vaig estudiar a l'Institut del Teatre, vaig començar fent teatre a petites sales de Barcelona, més alternatives, més undergrounds, més, com hi vulguis dir, fent teatre més experimental. Sempre dic que, bueno, teatre on has de pagar, perquè és una pena, però és bastant precari la situació d'aquest tipus de projectes. I a poc vaig veure que m'interessava tot el món audiovisual, no? El primer projecte que vaig fer va ser La Riera. Allà vaig estar un any fent un personatge molt, molt xulo que em va flipar fer la Susi. I a partir d'aquí ja quan vaig acabar La Riera, vaig anar a Madrid i allà també he fet algunes sèries i projectes que... Aquí arriba un moment a Madrid, no?, que et coneixem per Amares para siempre, si no m'equivoco, Antena 3, que és una sèrie la qual sí que et fa com aquest boom de popularitat, no? És a dir, que sí que crea un seguiment real. Com vas viure aquella sèrie i els fets posteriors? Doncs és curiós, no?, que d'una sèrie diària et pugui portar, o sigui, pugui ser un trampolín, no?, a la teva carrera, perquè abans d'Amares para siempre vaig fer un thriller, Presumpto culpable, i és el típic, que quan fas un projecte així, amb grans directors, que Amares para siempre també tenia grans directors, no, però vull dir que no és una sèrie diària i sembla que estigui més ben valorada quan és una sèrie, no?, feta en tant de temps i, saps, en aquesta cocció més lenta. I, sin embargo, va ser Amares para siempre la que em va donar el trampolín, perquè allà feia el personatge d'Amèlia, estava contextualitzat a l'època postfranquista, i Amèlia tenia una història d'amor amb Luisita, que era un altre personatge de la sèrie, no?, que era filla dels asturianos, que són aquesta família que porta el bar d'Amares para siempre des de fa 15 anys o més. Llavors tenien una història d'amor elles dos, començaven sent amigues, a poc s'anaven enamorant i tenien això, aquesta història que el fandom va batejar com a Lu i Mèlia i que a partir d'aquí la productora i la cadena i tal van decidir fer un spin-off adoptant aquest nom de Lu i Mèlia, i que, com a curiositat, és que les noies, la història no estava contextualitzada en l'època postfranquista, sinó que ara es situava en l'actualitat. Cosa que va ser molt interessant poder fer un mateix personatge amb el mateix nom, no?, en 2 èpoques diferents. Va ser molt, molt xulo. I aquí vam fer 4 temporades amb aquesta sèrie, amb aquest spin-off, que es pot veure a A3 Player, a la plataforma d'Antena 3. Clar, aquests són els projectes recents que t'hem pogut anar veient, però com el cert és que deies, tu vas començar amb el teatre underground, és a dir, des de baix, no? Has anat creixent a poc, ara estàs en un bon moment, no sé si estàs d'acord, però aquesta crescuda ha estat difícil per tu? A veure, jo crec que se passa per moments de tota mena. És una carrera complicada i crec que tots els que ens dediquem a això o hem triat en algun moment aquest camí ho sabem i som conscients que no pots estar sempre treballant, no serà sempre així, i que s'ha d'aprofitar quan sona la flauta, no? Però, clar, no ha estat sempre fàcil. Jo recordo just abans que m'agafessin a la Riera, un dia que anava pel carrer, me'n recordo, amb la meva bici per Gràcia, i vaig pensar, és que no veig un camí i veig
foscor al final, o sigui, no veig el resultat de tot això, de tot aquest esforç que estic, no?, tants anys estudiant, no sé, no veia recompensa, no?, a tant esforç i tant sacrifici. Però clar, jo crec que això, em recordo que vaig trucar a ma mare i li vaig dir, mama, això és complicadíssim, és complicadíssim. I saps aquells moments de dir, mai se m'ha plantejat tirar la tovallola, O sigui, però va ser un moment que el tinc com molt present, me'n recordo el carrer on estava i tot, al moment del dia tot, perquè va ser un moment de dir, uau, que difícil, no, això? Però, bueno, mai saps, jo crec que moltes vegades és la sort també que ha de jugar, no? I en el meu cas vaig tindre sort d'entrar a la Riera i després que el primer càsting ja que vaig fer a Madrid em van agafar, he tingut molta sort i no em puc queixar. Evidentment, sempre vols coses que igual no tens o t'agradaria que la teva carrera anés per un camí que igual ara mateix no va o tu projectes coses, no? I has de tindre objectius. Crec que està molt bé seguir tenint objectius i seguir lluitant cap a aquests objectius, perquè en el moment en què ho tens tot, que no sé si algú ho té tot o se sent que ho té tot, crec que es mor, no? Es deixa anar. Però crec que mentre tinguis objectius als quals perseguir, no?, i lluitar per arribar allà, és meravellós. També és xulo, saps? Anar traçant el camí i veient els petits triomfs. Però no em puc fer. Clar, en aquesta inestabilitat laboral, la meva pregunta és, et fa ser inestable o no, insegur com a persona professional, em refereixo? En algun moment? Mira, una cosa que he après també aquest any, fent Eufòria, és que abans ho parlàvem amb una amiga, és que ha sigut un any també molt inestable físicament, perquè clar, jo tinc el meu pis a Madrid, he vingut aquí, he estat una mica llogant a pisos on he pogut, perquè sempre està fatal, Barcelona està fatal, el tema de l'habitatge, llavors he sigut una mica nòmada. Però al mateix temps he pensat, escolta, tampoc està malament, és veritat que tinc una vida inestable a nivell laboral i a nivell físic, perquè la majoria d'actors estem entre Madrid i Barcelona, però penso que hem d'abraçar aquesta inestabilitat i l'hem d'acceptar i que també té un punt d'aventura i de màgia, saps? Vull dir que al final crec que si has triat un camí tan inestable i tan aventurer com és una carrera artística, sigui la que sigui, és perquè hi ha alguna cosa que t'agrada de tot això, saps? I que t'avorreix tindre un horari i tindre una rutina perfectament igual al dia anterior, no? Per tant, crec que no és un tema de que em creï inseguretat a mi com a persona. Crec que a vegades és veritat que tot és molt volàtil, però crec que lo xulo és poder viure en seguretat dins d'esta inseguretat, saps? I allà estem. Vull dir que és un llarg camí i crec que cada dia es va aprenent una miqueta. I ja per acabar, Carol, hi ha un moment que ens has dit en aquesta entrevista per objectius, no? Quins són els teus propers objectius? A nivell de projectes, a nivell personal? Doncs mira, ara mateix estic rodant una sèrie a l'estranger, a Alemanya, que és un projecte preciós, un personatge també molt bonic i m'està agradant molt també obrir-me a altres llocs on no em coneixen, on parlo en una llengua que no és la meva, no? Que en aquest cas he de parlar en anglès i en alemà, que jo no parlo alemà, m'ho he tingut que aprendre fonèticament i també ha sigut una aventura. I el fet de viatjar amb la professió i portar a l'extrem aquesta inestabilitat de la que parlàvem, crec que també em fa créixer molt a mi com a persona. Jo soc una persona que m'encanta viatjar, que sempre estic amb la maleta amunt i avall, i si he de viatjar per la meva feina, em fa molt feliç, o sigui, soc extremadament plena, no? Llavors, m'encantaria seguir explorant això, no? Poder rodar a l'estranger, amb altres llengües, seguir practicant l'anglès, seguir perfeccionant-lo per també obrir-me a cine i a sèries en altres països. Doncs moltíssimes gràcies, Carol Rovira, per estar avui amb nosaltres al món de la tele i molta sort.
Moltes gràcies a tu per l'entrevista. Gràcies.